Reprenem així la dinàmica. Avui tenim més gent en l'estudi i el tema este de les càmeres ja tenim audiovisual i tot, és a dir que hem estat complicat. Bé, continuem ara en la comissió Ciutat-Port. Bon dia. Tenim a Carmen Romero, bon dia. Hola, bon dia. A Núria Tamarit. Hola. I a Antonio Belenguer Balaguer. Hola. Bueno, lo primer que preguntem a tot el món és... com se vos ha ocurrit personalment, perquè lo personal és polític, implicar-vos en esta lluita en la comissió Ciutat-Port? Digamos, algun dels elements que vos va dir, això no pot ser, tenim que treballar en esta ciutat, tenim que defensar-la. Com va ser? Jo sóc veïna del Grau, específicament, i a banda tinc una vinculació sentimental molt forta en tot el Parc Natural de l'Albufera, que està en perill, directament amenaçat, i per a mi és això el que m'ha motivat principalment. Molt bé. Jo simplement un poc per ràbia, no? Com que estic molt farta de que el negoci ahí d'unes poques persones siga la misèria de la resta, no? Entonces estic un poc simplement per generar lluita. Nada, yo pues por las noticias de la prensa sobre todo me interesó el tema, me acerqué el año pasado a la manifestación, vi la cantidad de gente y la movilización que había, me interesé más sobre el tema y me impliqué. Bueno, sí que es una cuestión ciudadana. Parlàvem abans en la plaça de Bats que com és possible que un tema tan important i que té en condició a la ciutat i l'entorn no s'hagi fet, per exemple, un debat públic de que, bueno, pues, a més, amagant l'impacte, la declaració d'impacte ambiental, és a dir, bueno, escolta, estudia-se i a veure si interessa o no. Clar, tot això és una passada i vosaltres heu treballat molt des de la comissió, inclús aconseguint sentències jurídiques que l'última, bueno, ara mos contareu en quina situació està, perquè, clar, el que li diuen és que, escolta, vostè no se pot dir si decidís sí o no fa falta estudi d'impacte ambiental. Això n'hi ha una normativa i cada vegada més preocupant. Conteu-nos en quina situació està la part jurídica. La situació, bueno, pues és esta, que la pilota ha passat a la teulada de Ports de l'Estat, però i són ells els que han de decidir, bueno, si la DIA és viable o no, la del 2007, no? Que té esta cosa de que és una declaració d'impacte ambiental totalment obsoleta, no? I que no és realista en el projecte que volen dur a terme, no? Entonces, bueno, esa es un poc la situació. Jo crec que el projecte, o sea, tot el procés se caracteritza molt per esta idea d'opacitat, no? O sea, les coses no estan clares, no se fan públiques, ni a tot un conjunt de ferramentes perquè no isquen a la llum les coses, no? I la societat tampoc s'entere. Entonces, bueno, això és prou característic i per mi prou clau de per què hem de combatre tot el projecte, vamos. La veritat és que altres casos que han hagut de tipus d'impactes des de l'Algarrobico, però per exemple el cas Castor, al final alguns no s'han fet, però clar, les indemnitzacions han sigut milionàries per la deixadesa o per la no fer bé les coses. Com vegeu ara l'ampliació? Perquè clar, una de les excuses és, no, si l'ampliació ja està fet, el dique nord ja està fet, però clar, l'impacte després no està medit, ni el tema dels camions, ni el tema del transport, ni el tema de... I a més tenim una prova que és el que està passant al sud i comentaves tu del tema de l'Albufera, no? És a dir, què està passant? O sea, què tipus d'impacte esteu veient? Bueno, vols parlar tu? No. Jo crec que una cosa prou clau, com comentava Carmen, és el tema de l'Albufera, no? De l'erosió que provoca l'ampliació nord, que fa que pues, totes les platges que queden al sud pues no sedimenta l'arena, no? Com que altera aquesta corrent de sediments, i això fa que se degrade, tenim el perill de, no? Que se desfaça la restinga, que és això que separa l'Albufera de la mar, o sigui que això ja és un impacte prou heavy, i després, bueno, tot el que té a veure amb la contaminació de l'aire, de les aigües, és com el resum, no? Uh-huh. Bueno, davant de tot això, avui un dels temes d'insistir-vos en vindre dins del mogolló d'activitat i preocupació que teniu és perquè després demà, divendres, estem convocant una manifestació. Conteu-nos de què va la manifestació i, a més, inclús els problemes de censura que ha existit, no? Perquè, bestial, o sea, la publicitat, n'hi ha una gent que pot fer publicitat i altres que no poden fer. Conteu-nos com està la qüestió. El tema de la publicitat, la veritat que ha sigut...
sorprenent i no. O sigui, en principi s'havia contractat publicitat a l'EMT, s'havia començat a emetre i els tres dies varen comunicar que es rescindia el contracte i que no podia dur-se a terme perquè, per qüestions polítiques, perquè no s'acceptaven propostes polítiques, publicitat política, però l'EMT l'any passat sí que havia emès el nostre cartell durant tota la campanya prèvia a la manifestació. I, per una altra banda, Promedios, que és l'empresa que du la publicitat del Metro de València, que també havíem signat en ells, havíem pagat per a reservar dos jets, que són l'espai on se fiquen els cartells, estava tot preparat, tenien el cartell amb dues setmanes d'antelació, o sigui, l'empresa sí que sabia de què anava, però quan faltaven dos dies per a publicitar, ens cridaren per a dir que ells tenien compromisos amb entitats tipus Creu Roja, que si demanaven de sobte espai per a publicitar-se, ells havien de cancel·lar tot el que tingueren per tal de deixar espai. La pregunta va ser si feu això amb el Corte Inglés, també, quan... I a més, bueno, un contracte no és paper mullat, un contracte que t'has obligat i que a més crea una repercussió i danys i perjudicis, etc. No, i damunt la producció ja estava pagada, ells s'encarregaven de la producció del cartell, que ja estava pagada i ja hauria d'estar feta, perquè havia d'estar 10 dies previs al començament de la campanya, o sigui que és greu el que... Bueno, l'únic que podem dir és que aprofita per a fer més publicitat la no publicitat, no? Això, és dir, sí. que això és una de les coses que ens queda sempre, és dir, lluitar contra les actes dictatorials o els actes de censura política, no? Totalment. Bueno, conteu-nos, com està la Mani? Vinga, a veure, el lloc on hi ha que acudir, n'hi ha una crida per a que les entitats també vagin, si pot ser en pancartes, no? Conteu-nos, com està l'organització? Nada, pues es el viernes a las 6:30 de la tarde en el Puente de las Flores, toda la Alameda. Os esperamos a todos. Hemos intentado hacer la mayor difusión posible. Es muy importante que vayamos mucho. Esta lucha yo creo que hay que ganarla en la calle, como otras muchas luchas, ¿vale? Entonces estáis todos invitados y os esperamos. És el Puente de les Flors, però jo recordo l'altra mani que bueno, tota l'Albereda estava en abans, sí, i allò era, un esclat de persones, colors, idees i tal, i després la imatge de passant en el Pont de les Flors, que entonces pues era increïble. I tota la calle Colón, i este any tenemos que superar-nos. Molt bé. Perquè encima està el tema de la licitació, ara després de les europees, i està el tema de la censura, i és que han salido uns temes que yo creo que la gente se tiene que movilizar y tiene que entender que es una barbaridad lo que quieren hacer. Sí que hemos aplegado a distintas asociaciones y demás, pero repetirlo, encara la gente puede acudir a algún lloc, a Car Revolta, que son se teniu la seu o se reuniu, a fer pancartes, a distribuir informació. Encara estem està a temps, ho dic perquè la gent que mos estiga escoltant, que se li pot dir, a banda de que acudís, lo principal és que acudisca divendres, dia 31, a les 6:30, al Passeig de l'Albereda, no? A l'altura del Pont de les Flors. Eso es lo más importante. Molt bé. Sí, també, si tenen interès en participar de manera més activa, o sea, la comissió és una organització molt horitzontal i molt aterrada a lo que és el poble, o sea, que si tenen ganes d'implicar-se activament, que tota ajuda és poca, pues tenim xarxes socials, està la web, o sea, que n'hi ha maneres de contactar directament i que, vamos, que tot el món és benvinguda i, per suposat, que vinguen a la Mani. Vinga, comentemos ara exactament això que dius, està la web, digueu la web perquè la gent, el nom és molt fàcil, no? noampliacióport.org, però diguem-nos també les xarxes socials, com trobar-vos i què fer, no? Perquè també n'hi ha una sèrie de documents, n'hi ha un manifest contra l'ampliació del port que en la web podeu trobar, diguem-nos com contactar. A Instagram, Comissió València, Ciutat Port. La web www.noampliacióport.org, com bé has dit, i després també, si volen, poden consultar la nostra campanya de goteo, que estem recaudant fons perquè per a lluitar en els tribunals, per a organitzar una mani, etcètera, i seria goteo.org i buscar la campanya que es diu Frenemos la ampliación del puerto de València. Molt bé. Si poseu port en el goteo, apareix i rasqueu-se la bolxaca, encara que siga un poquet, perquè des de molt poquet se pot aportar. En este cas,
no n'hi ha, no n'hi ha, o sea, la millor recompensa que n'hi ha és ajudar, eh? Exacte. I com va? Com va la campanya de goteo? Va superbé, estem molt contentes, estem aplegant quasi a l'òptim i encara ens queden uns dies, però necessitem esta última empenta, exacte, per a complir els objectius que... Vos animem a aportar algo i després compartir en xarxes, perquè això també influeix. Jo l'experiència personal és que poses els diners i després poses en les teues xarxes i alguna gent que se l'havia oblidat, que no coneixia, que tal, fa. I, clar, n'hi ha que dir que s'explica molt bé per a què se dediquen els diners, n'hi ha molta transparència, perquè el tema dels judicis són molt cars i el tema de mantindre tota l'estructura, a pesar de que, bueno, n'hi ha un montó de gent voluntària que hi ha activista, perquè més que voluntari, activista en esta qüestió. Pues res, apleguem així, no sé si voleu afegir algo finalment, una crida per a dir, pensa després quan te quedes sense platja què has fet tu, no? Exacte, que és molt important vindre a la Mani perquè estem, no volem hipotecar el nostre futur i el nostre territori no està en venda. Molt bé. Pues moltes gràcies per tota la feina que feu i ajudarem entre tot món com siga perquè bueno, que mos aclarisquen realment per què està amagat tot, o sigui, que interessos n'hi ha tan amagats que no s'explica clarament els avantatges i els inconvenients, perquè tota decisió té punts... I clar, això mos recorda quan ja el tema de la ZAL era un gran benefici per a la ciutat i mireu el que mos... Té raó, no hi ha debat i n'hi hauria de... Clar, és que un bon govern, la governança, suposa explicar molt bé les decisions que sempre són estratègiques. N'hi ha coses a favor i coses en contra d'alguna qüestió, però així tot el món que diu que està a favor no explica mai que la situació, a banda de lo que vosaltres heu analitzat, que no sols l'impacte ambiental, sinó que està canviant molt la geopolítica, la necessitat d'un port tan gran que no està al 100% i, a més, bueno, pues, esta implicació que li pregunten a l'Associació de Veïns de Nazaret com ha tractat el port al seu barri, no? Vull dir que és algo increïble, dir, anar a Nazaret i veure que la platja no existís, aquí no hi ha platja, vull dir, bueno, per això, com és possible? Bueno, és que damunt sols afegir que és que n'hi ha alternatives que serien més barates i que no tindrien un impacte ecològic d'aquella manera, o sigui que sí se pot. Jo no res, o sea, afegiré aixina com a resum que per mi és clau recordar que és els interessos d'unes persones molt concretes i són interessos econòmics que no són els interessos de la ciutat, ni generarà treball, ni va a fer que l'economia de la ciutat siga millor, ni és millor per res, ni per l'ambient, ni per la societat, ni per res. Entonces és que els interessos d'aquestes persones no són els de la ciutat i jo crec que per això és per lo que hem d'eixir a manifestar-se, vamos. Pues moltes gràcies i mos veurem tots en divendres. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu.